És important resituar-se cada vegada que comença un vídeo. Any 1456, l'imperi romà d'Orient ha caigut i molts dels seus habitants han emigrat a Europa. Recordes totes les cançons que vaig explicar que cantava la gent en l'edat mitjana? Els sirventers, les albades, la cançó de tela... Doncs no te penses que això es deixa de cantar, no, però les coses canvien una mica. D'entrada, a més dels típics instruments medievals com el llaüt, la rota, que recorda que era una doble arpa, el salteiro, la viola de roda, les xirimies, les violes de gamba, de cama en castellà, doncs els artesans i luthiers, els fabricants d'instruments, confeccionen la mandolina, un instrument semblant al llaüt amb una afinació diferent, més refinada. I es torna a posar de moda la quítara, un instrument d'origen eurocèntric, molt antic. Els instruments de corda evolucionen i les violes de gamba, o les violes de cama en castellà, s'adapten per a poder-se tocar amb el braç. Veus com s'assembla ja a la viola moderna? I sorgeix l'instrument més important de la tradició europea, el violí, encara que en esta època no va tenir quasi prestigi. Hasta aquí sencillo, ningún problema. A més de totes aquestes innovacions instrumentals, que per descomptat fan que la música comenci a sonar diferent, hem de tenir en compte que els compositors i les compositores desenvoluparen unes formes noves de composar. Clar, de repent comencen a arribar-los partitures de les formes de composició de Borgonya que començaven a composar per terceres, per influència anglesa, i es tornen varilles. Cada compositor té el seu estil i el seu rotllo, això sí que és cert, però també és cert que en general els italians tenien uns interessos estètics, els francesos uns altres, els espanyols uns altres. I clar, sorgeixen formes de cançons noves en cada zona. Tot això només en les classes altes. Els pobres prou feina tenien si tenien un llaüt en casa i cantaven una cançoneta o el portaven al bar o algú que coneguera anar a cantar-los. Que sí, claro que sí. En primer lloc, el madrigal italià. Als italians els donava igual fer música ràpida o lenta, però els agradava que la música imitara o dramatitzara el text. En resum, que volien descriure musicalment les paraules. I tractaven temes pastorals, amorosos, però molt refinats, que no oblidem que estem al costat de l'Església Catòlica, i destaca la compositora Maddalena Casulana, italiana de pura cepa, i després compositors secundaris franco-flamencs que passaren una part de la seva vida en Itàlia i que composaren madrigals com va ser Josquim després o Arcadell. En segon lloc trobem la chanson francesa, que, anem a veure, a què te penses que adaptaren les formes de composar els francesos? Clar, a les formes dels trobadors. Recorda que els trobadors eren els influencers francesos de l'edat mitjana, era la cultura molt seua, això era algo que portaven molt a dins. Així que els temes serien lírics, sentimentals, galants, el amor cortés... En una paraula, francesos. Ens ha quedat música de Pierre Serton i de Clement Janequin, i Josquin després, que va acabar morint en París, també en va composar. Este home se va passar la vida pegant voltetes per Europa. Del lied alemany tenim pocs documents, però sabem que tenia algunes característiques semblants a les dels francesos, solament que es cantaven en alemany. En aquell moment, Alemanya no era cap cuna de la música. I en Espanya s'estilava el villancico. Millor escoltar. Rio, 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 l'acqua da ribera, io sguardo del lobo contento esta cordera. 100% español. A veure, que no era tot així, que els hispans també tenien el seu coret. Com a compositor més important destaca Juan de la Encina. I totes aquestes cançons, com i quan es cantaven? Doncs principalment en els concerts que es feien a la cort d'un noble.
però tot no va ser concerts, veritat? Ja que els nobles pagaven els músics. També voldrien tenir música per amenitzar una festa, una vetllada amb els amics, no? El que avui en dia diríem música de fons. Avui per avui estem acostumats a posar cançons amb lletra per a tot, menys per a quan fem ioga, que això és instrumental. De fons, mentre estem amb els amics, de festa, en el cotxe, i clar, així és molt còmode perquè la veu està gravada, però creieu que un noble de l'època estaria dispost a pagar a un cantant o a una cantant que els cobrava més per hora per a tenir-lo de fons per escoltar música? Ni de broma. A més, els cantants això no els agrada. Els agrada estar ahí presents en primera fila. Així que la música de fons començà a ser En el Renaixement passa una cosa molt interessant. La música instrumental, sense lletra, sense poesia, s'independència de la música vocal, per necessitat. Els nobles volien música de fons per a les seues festes, volien música de companyia, música per acompanyar algunes cerimònies públiques, on la música estigués de fons com un moble més, i clar, això fa que es creen conjunts de música que toquen i únicament toquen. D'aquesta forma es creen grups o conjunts d'instruments. Per posar exemples, es creen grups de flautes de bec. Grups de cornamuses o grups de xirimies greus. I què tocaven? Doncs principalment el que feien era agafar una partitura d'una cançó amb lletra i tocar cada veu amb el seu instrument de la forma que millor s'adaptara, i tocar sense lletra. Els instruments més greus tocaven les veus més greus i els més aguts les veus més agudes. Bueno, i també és de suposar que tocaren cançons tradicionals que se saberen de memòria, però clar, d'això ja no tenim proves irrefutables. Una pregunta, suposo jo que en estos grups tocarien solament homes. A veure, no tenim proves ni a favor ni en contra de que únicament tocaren homes. Sí que sabem que en les corals no se permetia juntar homes i dones. Fins on sabem, per supost que hi havia dones intèrprets i compositores com Madalena Casolana, però també és cert que la seva música no va tenir massa difusió en el seu moment i s'està redescobrint ara, en el segle XXI. I una altra pregunta, si feien música instrumental, també farien concerts de música instrumental? Per supost que sí. Arribaren a composar-se peces instrumentals específicament per a fer concerts. I escoltar peces sense lletra no seria una miqueta avorrit? Precisament, la música instrumental havia de tenir algun ganxo. Tu pensa que en aquell moment no n'hi havia internet, ni tele, ni ciutats, en 1000 opcions d'art i d'oci que tenim ara. Havien de centrar l'atenció en el que tenien en la mà, i la música resulta ser un entreteniment com un altre qualsevol. Per exemple, en Itàlia desenvoluparen el ricercare, una peça contrapuntística que lligava dues o més melodies que s'imitaven una a l'altra, i el truco estava en reconèixer quan una melodia feia el que havia acabat de fer l'altra. Escolta que ricercare de Vincenzo Capirola. En altres zones d'Europa es va desenvolupar el preludi i la tocata, però no tenim partitures d'aquell moment, i els textos dels escrivans de l'època testimoniegen que eren improvisades, moments en els que els intèrprets demostraven el seu virtuosisme. Clar, veure com de bé i com de ràpid toca una persona en directe també és molt entretingut. Normalment es tocaven amb dos instruments de corda colpejada i puntejada, el tímpanon i el clavicorn.
i en tota Europa s'inventaren les variacions, que consistien en anar modificant una melodia sense parar per a demostrar el virtuosisme d'un intèrpret. I si t'estàs preguntant si per a ballar, almenys, sí que posaven música en lletra, doncs ja t'he dit jo que no. Els cantants, homes, les dones no cantaven en la cort, cobraven caríssim i solament se'ls pagava quan es volia sentir bé la lletra. Poder posar música vocal de fons o ballar amb música vocal és un luxe que ens ha donat el segle XX i XXI i la música gravada. Fins a aquest moment, les festes s'han fet sempre en música instrumental. Però tornant al tema, danses sí que hi havia, sí. Encara que eren menys... eren més... millor mira-les. Una fiesta de la leche, vamos. Això que estàs veient s'anomena pavana i és la dansa més típica del Renaixement. A més, tenien altres danses com les gallardes o les branles. Aparegueren les primeres edicions de grups de danses de mà dels compositors i editors de música Pierre Atagnant i Tilman Susato, que solien agrupar-les per parelles, dansa ràpida o dansa lenta. L'impremta de Gutenberg va difondre la música de dansa per tota Europa i totes les corts acabaren ballant branles, gallardes i pavanes i moltes altres danses més. Podem dir, en línies generals, que la classe alta estava encantada amb la música. Havien passat de tenir música quan tocava un trobador i per ballar en el castell a tenir concerts de música instrumental, amb tocates, ricercares, variacions, una diversitat enorme de danses, música per acompanyar actes cerimonials o de fons per a festes, concerts de cançons antigues i de cançons més modernes, fetes amb les formes de composició més actuals del moment. Creus que no volien més? I tant, però això ja ho veurem en la següent etapa artística.